Hola, aquest és un tutorial per ensenyar-vos a pujar els vostres PDFs als vostres blogs de Blogger. Com sabeu, Blogger és un editor de blogs gratuït de la marca Google. Veieu? Aquí tenim un post del blog que he creat expressament per a aquesta ocasió. Hi posem el títol i a continuació voldrem insertar-hi un PDF. El primer de tot que hem de fer és pujar el nostre PDF al Google Drive del nostre compte en què tenim el blog. Com veieu, en aquest Google Drive hi tinc diversos arxius de tots els PDFs que tinc al blog. Per pujar un nou PDF hem de clicar a Nou, cliquem a penjar fitxers i llavors ens sortirà una finestra en què podrem escollir l'arxiu que vulguem. En aquest cas, clicarem a sobre de l'arxiu que es diu Aquest és un PDF de mostra i després clicarem a Obre. Un cop tinguem l'arxiu posat, haurem de fer clic amb el botó dret del mouse i se'ns obrirà una finestra d'aquestes de diàleg. Mireu la tercera opció, on posa Comparteix. Cliquem amb el botó esquerre i ens apareix aquesta finestra. Aquí haurem de clicar on posa Canvia a tothom que tingui l'enllaç, aquí a baix de tot. Llavors canviarem. De mode restringit passarem a un mode en què tothom que tingui l'enllaç podrà veure aquest PDF. Veieu? Ja ha canviat. Ara posem a Fet. Ara el nostre PDF ja no és restringit, sinó que tothom que tingui aquest link podrà entrar-hi. Però com ho fem per compartir-ho en el nostre blog? Mirem. Fem doble clic a sobre de l'arxiu, al Google Drive, per obrir-lo, i llavors veiem que a dalt, a la dreta del tot, hi ha 3 puntets. Fem clic. Se'ns obre una finestra on la penúltima opció és Obre en una finestra nova. Fem-hi clic. Efectivament, se'ns obre una finestra nova amb el mateix PDF que ja estàvem veient. Tornem a anar a dalt, a la dreta del tot, i fem clic a sobre dels 3 puntets. Veieu? La penúltima opció ara és una de diferent i posa Insereix un element. Fem clic aquí i se'ns obrirà una nova finestra. Veieu? Aquesta nova finestra on posa Insereix un element, copiem el text que hi apareix, tot sencer. Recordeu que nosaltres volíem posar el PDF just aquí, però què passa si només enganxem el text que acabem de copiar? Veieu? Queda estrany i aquí no apareix cap PDF. Això és perquè aquest text és per posar-se en el codi HTML. Què és això? Mireu. Si anem a dalt a la dreta, una de les primeres opcions que trobem són 2 símbols, un que tira cap a l'esquerra i un cap a la dreta, en què si el cliquem anirem a la visualització d'HTML. Cliqueu aquí sobre. L'HTML és el codi per l'ordinador perquè sàpiga i entengui com ha de ser la pàgina web. Busquem a dins del text el lloc on posa div, D-I-V baixa, i un símbol de més gran que, i després un de més petit que i div una altra vegada. Entre aquests 2 símbols, el de més gran que i el de més petit, és on podríem insertar el nostre text. En el nostre cas, com veieu, volíem posar el PDF després d'on posa volem posar el PDF just aquí. Veieu? Després d'aquest text que està al mig de la pantalla, hi ha un div i un altre div. Entremig d'aquests 2 div és on haurem d'enganxar-hi el nostre text. Posem Ctrl V baixa i el text s'enganxa. Veieu com queda? I surt una direcció web del Google Drive. Ara ja podem tornar a canviar i passar de la visualització d'HTML a la visualització de redacció, amb el mateix botó que havíem clicat abans. Aquest és només un esborrany i per tant no es mostra la imatge, però ja podem veure que alguna cosa ha aparegut just després del text que nosaltres havíem escollit. Si ja tenim l'article acabat, ara només ens quedarà publicar-lo. A dalt, a la dreta del tot, hi ha aquesta fletxa, que és el botó per publicar. Premeu-lo. El blog ens demanarà si realment volem publicar aquesta entrada. Premem a Confirmar
i ens apareix la nostra pàgina general del blog amb tots els articles, tots els posts que hem escrit. Veieu? El primer de tot és l'últim que hem publicat, un article de mostra. Si apreteu aquest ull que hi ha a la dreta del tot, podrem veure com ha quedat el nostre post. Aquest serà l'aspecte del nostre blog amb el PDF ja publicat. Ja veieu que queda perfecte. En el nostre cas, el PDF només tenia una sola pàgina, però per suposat, si en poseu més, també es mostraran. Espero que us hagi resultat entenedor i ens veiem a la propera per més tutorials com aquest. Adeu!